és el primer punt verd cobrim dintre d'una instal·lació de mercat. És una bona notícia perquè és un equipament que contribueix de manera inequívoca als objectius de prevenció, de reciclatge i de reutilització de residus. Les dades de les quals disposem doncs ens indiquen que els punts mòbils que actualment estan situats a prop de tots els mercats de la ciutat són punts on hi ha unes visites que superen la mitjana d'altres punts de la ciutat. Molta gent que ve a comprar als mercats i que porta el carret, doncs aprofita aquest viatge per portar els residus dintre del carret, compra i després se'n torna. És una línia que comencem ara, no?, amb aquest punt verd, però que volem continuar treballant de cara al futur en altres mercats.